La Federació Espanyola de Bàsquet oficialitzarà d'aquí a uns dies l'ascens del CBT a la LEP Plata, que caldrà ratificar en forma de projecte econòmic factible per l'entitat. A l'espera d'això, enllestir incorporacions per la temporada 2021 és inviable. El nouvingut no sabrà si aterra un club LEP o EVA. Dominador del grup CB, l'actual equip del Serrallo tindrà continuïtat jugui on jugui, però es busquen reforços que incrementin l'actual potencialitat. Algun nom exterior i especialment un o dos a la pintura. La xifra depèn del que passi amb Ferran Torres, que va anunciar la seva retirada, i a qui intenten convèncer del contrari. Fitxar pivots és una odissea, especialment nacionals. Primer perquè no n'hi ha molt pocs, i segon perquè econòmicament els equips destacats de la categoria estan molt per davant que nosaltres a nivell econòmic, segur. Haurem d'apostar per gent jove, no? o per gent, com ja han fet altres anys, estrangera, que, bueno, que té un futur. Si tinguessin que continuar a la Lliga EVA, que espero que no, el perfil d'equip és molt diferent, és a dir, l'equip no es tocaria res. Independentment de si es trepitja la plata o l'EVA, el CBT recuperarà el filial, substituït els últims anys per vinculacions amb altres entitats. Berni vol un segon equip a categoria catalana de qui nodrir-se per minimitzar el salt existent entre el júnior i el sènior. Sí, jo crec que hem de fer un esforç i que el club i la Junta ho ha entès, perquè a més és un esforç que econòmicament al final també va en detriment del que tu podries gastar-te a la plantilla del primer equip, no? Però crec que és més que necessari, pues, perquè tenim gent jove a la Tarragona, al nostre club, que està treballant molt bé, que ja ens ajuda al primer equip, i gent jove, inclús el que està ara mateix al primer equip, que necessita un recorregut una mica més llarg per arribar, no?, per arribar a sènior amb garanties. Tots els campions de l'EVA tenen dret a pujar i la majoria d'ells han expressat la intenció d'optar a la plaça de plata. Les excepcions puntuals, com la del Vic, que ja ha renunciat, provoquen disputes entre diversos clubs de la geografia espanyola per completar el quadre d'honor dels que acompanyaran, si tot va bé, al CBT a partir de la tardor.